Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en un joc... Ui, sóc un argonià... Argoniano... Bueno, pues molt bones a tots, benvinguts en un nou gameplay... Ui, el barret em queda malament... Bueno... aquest cop és el joc de l'Skyrim i com veieu... És una tardis... M'he instal·lat un mod... I ara, pues mira, aniré a aconseguir... Unes missions... tinc que fer una missió... Hem de viatjar a l'Slot 2. Aviam, em costa una miqueta d'entendre com funciona, però almenys sé, com, sé el botó per encendre-la i el botó per apagar-la i on vull anar. Vale, sí, sí, no hem trobat. Sortim de Tarris. Los gatos sal... Molt bé, ja estem. Bueno, anem cap a dins. Ui, un drac. Bueno, és igual. Ayuno de Rambe. Jo, per si les mosques, trec l'espasa. Ups. Vale, sembla que no hi ha res. Sí que m'endinsaré. Camí tallat. Bueno, he de tirar per aquí, però bueno. No em sembla que hi hagi res raro. No, aquí no. Ahà! Aviam, un arc nan i un Sonic Skydriver. Letes de hierro o no de acero, que facin mal. Aviam si l'encerto, pa! Mort. Uohohohoho. Haig de vigilar el terra, no trepitjar cap trampa, perquè com trepitja una trampa cagada pastoret. Perquè no tindré l'avantatge. Vale, no hi ha ningú aquí. Què tenies tu aquí dins? Una gantua... Bé, això sí. Aviam, aquí no sembla que hi hagi res. Vale, no hi ha res. Res d'interessant. Coses sí que hi ha. Aviam... No hi ha cap llosa rara. Mira, m'agrada que els hagin... Allà on se l'encerta a través de les fulles. No! No l'he encertat. Aviam... Vale, ara m'estan buscant. Vale, si tot va per un... Merda, no va per on ha anat. Llavors ja no puc buscar-lo bé. Hòstia, culleres. Estigat quiet. Né! No. Jo tampoc et vull atacar. Per això t'ataco des de lluny. No! Ara! Hòsties. I et porta la fletxa clavada al cap. Ara sí, culleres. Aviam, anem a fer un truc del mandruc, aviam, per assegurar-nos que no hi hagi ningú. Aix, m'he equivocat. Això és per avisar la tardes. Aquest, força implacable. Aquí hi ha algú. No, sembla que no hi ha ningú. Un montón de ceniza, ganzúa... Un tomate!
Bueno, flecha de acero, para mí. Aviam, sembla que no hi hagi res aquí. Tindrà un paquet, vale. Que raro, penseu que hi hauria més activitat per aquí. I de moment sembla que no hi ha gaire activitat. Allò... allò és... ah, no, no és. Allà està per sortir. Bueno, doncs pues mira, un nou crit. Què és això? Oh, sí, has caído en mi trampa. La avaricia es un cebo estupendo. Aunque es raro que no te haya matado la caída. ¿Qué collons? ¿Y tú qué? ¿Tú qué? Melón, té. Té. Té, pel melón. Melón. Bueno, anem a fer un parón. Bueno, doncs això. L'avarícia trenca... l'avarícia trenca el sac, no? Hòstia, me cago en les dallonsis, tio. No, això no. A més, si trobo algo interessant? No, no hi ha res interessant. Tots són bandidos aquí. No, no hi ha res. Ai, mare meva. Los horrores del castell de Jinx. Destrucción aumentada. Diario de Sirt. Vale, ja l'he aconseguit. Ara el que haig de fer és sortir d'aquí. Un cofre. Bueno, sí, això és trampes dels baúls, però és només això, tot l'altre no ho estic utilitzant. Arco élfico... bueno, l'agafaré. Ah, no, escudo élfico. Arquería mayor, per mi. Vale, sembla que no. Aló? Ai, ara que penso, no he registrat el seu cos. Aviam si trobo alguna cosa interessant. Custòdia ja tinc... ahà, aquí estàs. No, hi he agafat la daga, bueno, és igual. Pensava que era una fletxa. Bueno, aniré per aquesta porta que estava oberta. Aniré amb peus de plom. Poma! Per gilipetxe. Va ser un fantasma. No hi ha res d'interessant. Una palanca. Ahà! I aquí? Oh, ja estic a prop. Això em portarà on estava abans de caure. No? Sí. Una altra palanca? Jo no sé on estic, ara. Ah, vale, estic, vale. Guai, aviam, on he caigut? Hòstia, és que... ah, me cago en l'ou. Que em caic. Vale, continuem per aquí. Hòstia, quin susto! Coi de fantasma, tio. Bandido, no té res. Un altre baúl. No m'agraden els mandobles.
I ja està, no hi ha res més? O si és ja fotre el salto de la meva vida, és que no sé si em mataré, tia. Aviam, si salto... Aviam, si salto aquí baix... Bien, no m'he matat. Aviam, tu amb aquesta porta cap on vas? Ah, un lloc misteriós. Quina mania amb els nombres, un dau. No hi ha res més? Ah, doncs mira, una porta que no portava, no duia enlloc. Igual jo passaré per aquí ara, filipitxis. Un nou to de veu, va. Do, re, mi, fa, sol. He après... Paz de Caín. Ah, bueno. Com que està vacío? No té... Ah, vale, clar, perquè si l'ha registrat aquell melón, va a obrir la porta. Molt bé. Vale, ara crec que aniré per l'altra porta. Hòstia, per quina... Ah, he anat per aquí. Vale. Ara ets d'anar per aquí. Merda, m'estan enviant missatges. Pues mira, no està malament, Vaig... Lo. Muere. Em volies atacar, em volies transformar en fantasma, gilipitxi. Una porta de ferro. Ah, amigo. Guai, guai. Aquesta és on estava la clau. I això on va? Bueno, mira, prefereixo una per aquí, que és on tenia la clau. Ahà, un baúl que no està buit. Ah, no sembla que hi hagi res més, doncs som-hi. Abrir Skyrim. Ja hem sortit? Las verdades demuestran ser igual peligrosas de distancia cuando lanzan hechizos de destrucción. Mira que estoy hecha aquella tía, ¿eh? ¿Y eso on es? No aporta. ¿Y esos? ¡Lol! Són altos elfos, no? Vale. Esto no te concierne. Márchate, ahora. Vale, vale, són talmols. Vale, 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 adéu, adéu, adéu. Però jo no em deixo... Però jo m'emporto la seva armadura. Un cos. Vale, pues... Ara no sé on m'ha deixat el d'aixonsis. Va, m'ha enviat el Quinto Pino. Vale, pues... Anem a fer una cosa... El que vaig a fer... Un drac. Vale, pues... Poderes... Poderes... Tardis... I ara anem a fer aparèixer la Tardis aquí davant nostra. Vinga, Tardis, apareix! Cap a dins de la Tardis. Entra la Tardis. Ara, vale. Mare meva, quina aventureta, no? No, bueno, no eren de les que a mi m'agraden, que hi ha molts monstres, però bueno. Pues... I ara anem a prendre tot el que hem trobat. Ups, m'he equivocat. Ah. Vale, activar... Activar, vale. Ciutats. Ciutats. Ara en valent, no sé per què. Carrera Blanca. Marxant a Carrera Blanca. Ja està? Ui, cap aquí. Sí, sí. Èxit de Tardis. Molt bé, doncs
Sí, ja hem arribat a B, correctament, perquè ja sabeu com és la TARDIS. Llavors, doncs, l'aventura haurà acabat. Però per què t'has de tant encarregar? No mi gusta. Tic, tac, tic, tac, toc. Fus rodar. I otro mensaje. ¿Para qué tardas tan? Vale, que esa parla estallaré. Muy bien, correctamente, ahora ya está. Hemos aparegut aquí, amb la TARDIS. Y bueno, pues ya está. Ahora ya será. Ana vende las cosetas. Oh, señor. ¿Qué ocurre? ¿Dragones? ¡Sí, dragones! Que sí, que la monarquia també és molt bona. Aquí hi ha una trampa, aquí hi ha una porta, però mai he descobert on està el botó. Si algú sap, que ho fiqui en els comentaris, perquè això... He estado buscándote. Eh? Tengo algo que se supone que solo te puedo dar a ti, en mano. Quin susto m'has donat, tio. Vamos a ver. Merda mensajero, ets més bo que un ninja. No estoy seguro de quién la manda, no quiso decírmelo. Solo dijo que era amigo tuyo. Un amic meu? Ya está, tengo que irme. No tinc amics jo aquí, no tinc. Panfleto, carta d'un amigo. Astro, has causado un buen revuelto en el ayuno de, al demostrar el poder de tu zoom. No todo el mundo espera ansiosamente el retorno del sangre de Dragón. Y en cambio, si deseo que cultives el ser de tu héroe. Skyrim necesita obtener cosas en estos tiempos. Y es volver donde desea hacia la punta de la arpía. Tengo entendido que allí hay una misteriosa fuente de poder que solo puede acceder sangre de dragón. Atentamente un amigo. Molt bé, pues... Pròxima missió, aquesta cosa d'aquí rara que m'han dit de l'arpía. I bueno, gent, pues fins al pròxim vídeo i adeu.